I han arribat a dir unes coses que els hi puc assegurar que a la presó hi ha molta més humanitat que la que desprenen aquestes persones. Molta més. A mi m'agradaria que la senyora Roldán m'aguantés la mirada quan parla del tracte que hem de tenir a la presó. Tinc ganes de que Ciutadans em digui quina mena de tracte hem de tenir a la presó. Emmanillats, amordassats, incomunicats, tancats en una cel·la? De quins privilegis ens estan parlant des de tan poca humanitat? Els hi sembla un privilegi que algú que el seu fill té un accident greu a la nit de Reis se li doni el permís, tal com preveu la llei, per anar a poder veure el seu fill? És això el que volen? És aquest el que tracten? M'agradaria que ens ho hagués dit. Per això dic que són uns covards. Perquè quan van a les tertúlies de la cort mediàtica del 155, que és un altre tema, el 155, i tota la cort mediàtica que els hi ha donat suport, doncs són molt valents. Però per què no m'ho diu a la cara la senyora Roldán i em parla dels meus privilegis a la presó? Perquè miri, jo de privilegis només en voldria un. I estic segur que la resta de presos, i no dic de presos polítics, sinó la resta de presos només en voldrien un. Que quan una filla necessita el seu pare hi pugui parlar. I aquest no el tenim. Si ells consideren que ser presos és poder fer una visita a l'hospital, és poder anar a fer esport, és poder donar classes, és poder tot això, és que no en tenen ni idea del que és el reglament penitenciari o la llei penitenciària. I que diguin davant de tots, perquè avui potser hi ha molts presos del mòdul 2 que ens estan mirant, aquí saludo afectuosament, ho sento molt, però que parlin. La senyora Roldán, com a diputada d'aquest Parlament, té dret a venir a les presons, que vingui el dia que vulgui, l'hora que vulgui, sense avisar absolutament a ningú, que vingui allà i que pregunti si tenim privilegis o no tenim privilegis. Perquè, escolteu, nosaltres ja portem un currículum de presons.